Per mi la fe doncs, és una creença, una vivència, un sentit a la meva vida, un significat també, i un donar gràcies, sobretot. I en què m'ha ajudat la meva fe? La meva fe m'ha ajudat, doncs, empalmant amb la frase de què és per mi la fe, a donar cada dia un significat a la meva vida, a donar-li un sentit, a viure amb sentit, sobretot, a omplir-la de sentit, i és un començar cada dia. Llavors, a voler ser millor persona, estimar la gent, acceptar-la, a voler ser millor, acollir-los, i m'ajuda també en moments difícils, en acceptar, a ser tolerant, a ser oberta, a tenir esperança, malgrat tot, malgrat a vegades els dies o una època es presenti difícil, i a viure amb alegria, no? A mi la fe m'ajuda sobretot també a viure amb alegria, i m'agradaria que els altres, gràcies a la fe, també trobessin aquesta alegria en el dia a dia, encara que a vegades sigui difícil.